nosaltres era una ocasió d'aquest congrés. Creiem que està molt ben organitzat en el sentit de plantejar una anàlisi internacional, a nivell internacional de la mobilitat, i per nosaltres era una ocasió important de participar-hi. Com a actors que estem, diguéssim, dins de l'àrea metropolitana i, per tant, en una zona que és de la major activitat econòmica de Catalunya, amb 3,2 milions d'habitants i 36 municipis, som una administració local que necessàriament havíem d'estar presents en aquest congrés amb totes les accions que portem de mobilitat i per tal de fer la divulgació que aquest congrés pretén. Per tant, creiem que és una excel·lent ocasió per poder estar presents, presentant les nostres accions i participant en els debats. Nosaltres, amb les nostres responsabilitats que ens atorga la llei de l'àrea metropolitana, que són bàsicament el transport públic, el metro, la xarxa de més de 2.000 autobusos, el taxi i la micromobilitat, així com la gestió d'infraestructures com les rondes, tot això fa que nosaltres tinguem unes grans línies de projectes molt variats, però que podríem estructurar de cara al que aquest congrés intenta divulgar amb 5 blocs. En primer lloc, tot el que representa la millora de la qualitat de l'aire a través de la restricció del trànsit, això seria el projecte de la zona de baixes emissions. En el segon bloc seria la descarbonització del transport públic, en aquest sentit estem treballant molt per electrificar la xarxa d'autobusos, per fer-los d'hidrogen també, amb nous projectes d'hidrogen, també per millorar la xarxa de metro i també tota mena d'accions destinades a millorar les línies d'autobús, línies express, línies de major freqüència, perquè realment el transport públic sigui l'eix vertebrador de la mobilitat metropolitana. Per altra banda, tindríem tot allò que és la micromobilitat, un altre capítol molt important de les nostres accions. Ara posarem en marxa un nou servei de bicicleta pública a 16 municipis de l'àrea metropolitana, més enllà del que ja funciona a Barcelona. Hem impulsat els aparcaments segurs, Bicibox, també estem impulsant els carrils bici, la xarxa Bicivia, i tota una sèrie de mitjans complementaris en els quals estem molt implicats perquè siguin la baula que lligui els municipis amb una interconnexió amb tota la mobilitat troncal del transport públic i aquesta mobilitat més capilar cap als barris i cap a zones menys denses. No? I per altra banda, hi hauria les mesures d'acompanyament a la mobilitat, per exemple, accions com la targeta verda, que han ajudat a retirar vehicles antics a la circulació i que els seus usuaris es passin al transport públic, i també per altra banda, tota una sèrie d'aplicacions que hem posat en marxa per facilitar la mobilitat. I finalment, tot això queda relligat amb el que seria el Pla Metropolità de Mobilitat Urbana, que és el nostre full de ruta, el nostre instrument de planificació a 6 anys, que ens permet totes aquestes mesures tenir-les ordenades, tenir-les calendaritzades i pressupostades. De manera que això permet que tinguem un marc en el qual ens puguem moure i puguem aconseguir els objectius que ens hem plantejat a mig termini.